A l'escola procurem treballar la salut a totes les edats, des dels més petits fins als més grans, des de preescolar fins a batxillerat. El que intentem és adaptar aquests continguts als diferents nivells, però que tots els nivells tinguin alguna cosa per treballar. Llavors, àmbits d'actuació a l'escola, doncs hi ha des de l'higiene bucodental i corporal amb els més petits, l'educació nutricional, també tenim tot el tema de la salut mental, aprendre a conviure, aprendre a no ser violents, aprendre a respectar els altres. També tenim tot el tema de la prevenció de les conductes de risc, i aquí tenim les drogodependències. Tots aquests àmbits d'actuació es van treballant segons les edats, però el que és important no solament és el què treballem, sinó com ho treballem. I aquí el que sí que donem molta importància és a utilitzar una metodologia participativa i activa que permeti que sigui el propi alumne el que es responsabilitzi de la pròpia salut, perquè això és l'èxit després de que tinguin una actitud i un comportament responsable. L'any passat, un grup d'alumnes de quart d'ESO no fumadors vam intervenir a classes de primer d'ESO amb l'objectiu de dir-los les raons per no ser fumadors. Jo vaig explicar que no fumo perquè sóc molt esportista, perquè no vull ser dependent del tabac, perquè la salut és molt important per mi. Doncs sempre està bé tenir alumnes que siguin els que participen en aquests cicles de formació, perquè sempre són més propers als alumnes i, per tant, podran donar un exemple més real en els més joves que no pas als pares o bé als professors. Pues anant a parlar amb els nens petits, reforcem el nostre comportament saludable i el nostre compromís com a no fumadors. Perquè el projecte Fem Salut funcioni, és molt important que hi hagi un compromís per part de totes les persones de la comunitat escolar. Professors, monitors, famílies. Les famílies han de continuar fent les coses que s'estan fent a les escoles. I també està molt bé que els alumnes siguin partícips d'aquestes mateixes formacions, doncs fent que els grans participin amb els petits, ensenyant-los coses i hàbits saludables. Ningú es pot plantejar avui en dia l'educació dels infants i dels joves del segle XXI del nostre país sense tenir en compte aspectes i valors tan importants com són la prevenció i la promoció de la salut. I quin és el paper de les escoles, o quin hauria de ser el paper de les escoles amb això? Evidentment seria que amb les seves pràctiques quotidianes, amb els seus missatges coherents, logressin un entorn saludable a la que tots i cadascun dels membres que la composen es puguin realitzar de forma feliç i plena. De què estem parlant? D'ensenyar als nostres alumnes a estimar i estimar-se, de procurar-los un entorn en el que els valors de l'empatia i del respecte mutu estiguin presents, a partir del coneixement dels canvis físics i psíquics pels quals s'aniran passant al llarg del seu creixement, de la importància de mantenir una alimentació equilibrada, de la pràctica esportiva, de la importància de mantenir unes relacions afectuoses basades en el respecte i la consideració mútua, i com aquests, tant d'altres exemples.